Desenes de galls, gallines i polls viuen dins del torrent dels jueus i la colònia cada vegada és més nombrosa. Els veïnats de Serenal n'estan farts, asseguren que no poden dormir cap vespre. És que n'hi ha massa. I canten tot el dia, da igual l'hora. Da igual les 4 de matí, les 3, un se contesta l'altre, i després brutó, gent que els dona encara menjar, el pont està ple de bosses, i a més és que és insoportable, perquè quan no caben els galls comencen a ser gallines. No dormimos nadie. O sea, es que cantan toda la hora, se nos ponen debajo del balcón, y eso que quien lo quiera vivir, que venga y lo compruebe. Aquí tenemos un árbol, ¿dónde? En estos árboles, y otro que tenemos ahí, se ponen 40 o 50 gallos en lo alto del árbol, todo a cantar a la par. El torrent delimita els termes municipals de Palma i Llucmajor. Els veïnats s'han queixat als dos ajuntaments i diuen que ningú se'n fa càrrec. Nos sentimos totalmente abandonados por parte de Llucmajor y por parte de Palma. El torrente de abajo hay un montón, aquí arriba hay un montón. La gente le trae comida, entonces ellos, los animales, ya lo estás viendo, hay comida por todos lados. L'Ajuntament de Llucmajor assegura que ja ha fet batudes per capturar els animals i que ahir, precisament, en varen agafar 20 i els donaren a un pagès del municipi.